Durant la Setmana Santa es commemora la passió, la mort i la resurrecció de Jesús de Natzaret. En Diumenge de Rams, concretament, es recorda l'entrada de Jesús a Jerusalem i es dona el tret de sortida a aquesta setmana festiva. La data d'aquesta celebració varia cada any i enguany ha caigut en 5 d'abril en comparació al 16 de març de l'any passat. Moltes famílies han demostrat ser fidels a la tradició que involucra a tot l'estat espanyol i es van acostar a la plaça de l'Església. Infants amb la palma, el palmó, l'olivera o el llorer a les mans i amb roba nova per estrenar, tal i com marca la tradició. El mossèn sobre la tarima parlava davant de desenes de familiars amb els palmons amunt, esperant la seva benedicció amb l'aigua beneïda. Una diada per passar en família que segueix agradant tant als petits com als grans.